Molt bon dia, soc l'Enric Guillén, el vostre professor de SEO local, on aprendrem avui com funciona Google My Business, una de les eines de Google gratuïta que ens permetrà ajudar els nostres negocis a fer un posicionament en els telèfons mòbils. Comencem. SEO local. El SEO local són aquelles tècniques de posicionament digital en els quals el factor més predominant, com veurem més endavant, és la proximitat. Intentem posicionar en els telèfons mòbils habitualment a aquells negocis que són més propers a la cerca que està fent l'usuari. Google considera 4 intencions de cerca principals per part de l'usuari. A I want to know, on l'usuari vol saber, vol investigar. A I want to go, on l'usuari vol anar a un negoci físic o a una web. A I want to do, que és on l'usuari vol fer alguna cosa, vol veure un vídeo, vol xatejar, i I want to buy, que és que l'usuari vol comprar. El SEO local presta la seva atenció a I want to go. Així, quan un usuari fa una cerca, normalment trobem 3 tipus de SERP. SERP de Search Engine Results Page, la pàgina de resultats de Google. I és el que anomenem l'Snack Pack. Els tipus de Snack Pack que ens trobem són en la primera cerca quan l'usuari vol obtenir sensacions. En aquest sentit, si fem una recerca com veure caves del Priorat, ens trobarem amb aquesta cerca. Com veieu, aquí teniu un mapa, fotos, i ens permet ampliar la cerca per trobar tots els mapes que hi ha. Ho veieu? Després ens trobem amb el Local Pack, que està més dirigit a localitzar un tipus de negoci amb l'objectiu de saber i decidir. Aquí comença a implicar més la investigació. Si fem una cerca com comprar oli a Borges Blanques, ens trobem amb aquest tipus de cerca, on ja no apareix la imatge, sinó directament al lloc web, perquè deuen tindre botiga online i llavors pots anar a comprar, pots anar a visitar-los o pots comprar directament. Per últim, ens trobem a l'últim Local Pack, que és el ABC Pack, normalment vinculat a marques. En aquest sentit, quan comprem o quan decidim anar a algun lloc i posem a Google, per exemple, Bonària Lleida, ens trobem amb aquest tipus de resultats, on no importa el nom, sinó el que importa és la proximitat. Quan més a prop millor, el ABC Pack, que li diem. D'on provenen les dades que Google té en compte per fer posicionament d'en SEO local. Principalment de la fitxa de Google My Business, ja que Google cerca en les seves eines primer a l'hora de donar resposta a un usuari. Després, recull dades de la web. Si aquell negoci té una web i té consistència amb el que està dient a Google My Business, recollirà aquelles dades per ensenyar-li. Després, de l'usabilitat i de l'engagement dels usuaris vers la fitxa de Google My Business, és a dir, la interacció amb les ressenyes. I després, d'altres pàgines de noves fonts d'informació que recurrentment i de forma permanent van apareixent a la internet. Ara entrem a treballar amb la fitxa de Google My Business. Aquesta fitxa és la que determina la informació que apareix en SEO local. És una eina gratuïta de Google la qual podeu accedir a través del Gmail amb el qual estigueu treballant. Anem a accedir-hi. Aquí tenim una fitxa de Google My Business bàsica. Això és una productora agrònoma ubicada en una ciutat de Barcelona. La part més important i inicial és la d'informació, on tenim el nom de l'empresa, la seva categoria, on podem afegir 9 categories més, la seva direcció, les zones de servei, perquè podem indicar altres zones en les quals treballar, el seu horari, la seva web, un telèfon, que lògicament l'hem inventat, productes o informació i atributs que se li poden incorporar. La fitxa, com veieu, té un menú a l'esquerra que et permet optimitzar tota la informació que hi ha dintre. Així, fent un resum, podríem parlar de... A l'hora d'optimitzar la fitxa de Google My Business, ens trobem que podem treballar sobre el nom de la fitxa, on podem introduir l'ús de keywords de Google, treballar les categories, una principal fins a 9 secundàries, tenir molt clar els horaris d'apertura, tancament, així com horaris especials, a l'URL de la web, podem fer servir un UTM source per saber la procedència a Google Analytics
treballar la descripció, ja que tenim fins a 750 caràcters i aquí podem introduir un altre cop paraules clau. L'apartat de serveis o productes, què ofereix el teu negoci i ha de ser consistent amb el que diu la web, així com les publicacions, tenint en compte que no totes les fitxes poden fer-les. Com podeu veure, a través de l'eina de tracking de URLs de Google, podríem arribar a saber a la web de la nostra empresa quina és l'eina que estem fent servir, quin és el medi i com li podríem dir a la campanya. I així ens generaria una URL que copiant-la, si ens anem a la nostra zona d'informació i a l'hora d'afegir el lloc web i l'apliquem, podrem saber en tot moment quants usuaris venen a la nostra web mitjançant aquest link de Google My Business. És molt important mantenir actualitzat a l'àrea de serveis o productes i que coincideixi amb la nostra web. En aquest cas, a la productora agrònoma, si volguéssim fer un producte, hauríem de primer arrossegar una foto que ha de tindre una relació de 800 per 600 píxels. Seleccionem una foto, introduïm el nom, la categoria, si no està creada la podem crear, li podríem posar un preu i la descripció. Fins i tot, podríem fer que la demanessin online o comprar-les o sol·licitar més informació sempre lligat a una CTA. I aquesta CTA podria anar traquejada també. Guardar. I ja ens apareix amb el seu preu indicat al producte. Són un món a part dintre de Google My Business. Tant és així que hi ha tantes categories com categories de fitxes poden haver-hi. Hi ha algunes que són transversals, com poden ser incorporar vídeos, fotografies d'interior, d'exterior, de l'equip, d'identitat en el treball, parlem de logotips o de portades. Habitualment, les fotos les trobarem vinculades a la fitxa de Google My Business segons la categoria que li hem posat. Tant és així que les podem visualitzar directament a Google Maps. Una categoria especial són les fotografies de 360 graus, que són aquelles que ens permeten visualitzar l'interior del negoci. En aquest cas, aquí us podem ensenyar, per exemple, el Geopard o Boquet d'Alella, on podries navegar i treballar per dintre per veure com és el negoci. Una part molt important de la gestió de la fitxa de Google My Business i que té consideració a l'hora del seu posicionament al seu local són les ressenyes. Aquí les podeu veure a la fitxa que hem creat i si anem, per exemple, al Museu de l'Oli, podem veure les 86 ressenyes que li fan. Ressenyes de consistència, amb text i fotografia. No hem de tenir por a l'hora de demanar-li als usuaris que en deixin una ressenya a Google My Business. Tant és així que és molt important aquesta interacció, perquè és el que anomenem l'engagement, un dels factors de posicionament que Google tindrà en compte a l'hora de posicionar millor la nostra fitxa a Google Maps. En el món de les ressenyes tenim de tot i sabem que no és fàcil, però el que més importa a les ressenyes és la quantitat que tinguem, el sentiment i la diversitat que transfereixen, així com la qualitat. Si és possible tenir ressenyes de local guides, molt millor, i que superin els 200 caràcters. Com aconseguir ressenyes? Les podeu demanar directament, és a dir, fent accions de màrqueting on, a través de les xarxes socials o a través inclús de cartells amb codis QR, tu puguis demanar-li a la gent que deixi una ressenya concreta de la vostra fitxa de Google My Business. També les podeu intercanviar, això és més acció dels departaments de màrqueting, però hi ha molta feina dels seus entre bones pràctiques. A nivell de treball, us animo a descarregar-vos l'app de Google My Business al telèfon mòbil per poder treballar la vostra fitxa des d'aquí directament. Per tancar aquest vídeo, us podria comentar bones pràctiques que fem. Sempre intentem publicar serveis o productes amb un gran interès SEO, fent servir les CTAs correctes i, sobretot, som constants, és a dir, publiquem cada setmana o cada 2 setmanes. Tant és així que fem un keyword research per saber la intenció de cerca dels usuaris que poden arribar a comprar els nostres productes. Les intencions de cerca normalment venen per 2 tipus de demandes, el que és la demanda activa i el que és la demanda passiva. La demanda activa és gent que busca directament serveis i llencen el local pack,
Doncs aquests productes han d'estar posats a la pàgina de serveis de Google My Business. Per la demanda passiva, l'usuari el que té és una intenció d'investigació que no llença un local pack. Aquí estem parlant d'entrades de blog, per exemple. Estaríem parlant de posar els posts o les publicacions a Google My Business.